Abans de dissenyar una escultura, l'artista Julio Antonio estudiava molt bé la figura humana i ho aconseguia dibuixant amb tot detall els cossos dels seus models. Així ho comprovem en l'exposició Volum dibuixat, una col·lecció d'imatges primàries que servien a l'artista de base per produir les seves obres. Primer feia com un esbós, una cosa, podríem dir, espontània, agafar idees. A partir d'aquí desenvolupava la idea, ja amb un dibuix més fet, i tot això anava evolucionant cap a un projecte de monument, cap al que podria ser una obra ja acabada. Nascut a Móra d'Ebre el 1889, de ben petit va aprendre a dibuixar i a modelar figures de fang, millorant la seva tècnica al costat dels escultors de renom de l'època. Una de les seves obres destacades és el bust de Goya i aquest dibuix titulat La parla heroica i sonora, en homenatge a Miguel de Cervantes. La realització d'aquesta obra està feta amb carbonet i amb pa d'or. Llavors aquí hi ha tota una exquisitesa tècnica, hi ha sobretot els personatges, com estan, com se'ns mostren els diferents elements, el que és el guerrer vestit, el nu, que ens simbolitza el classicisme, el que porta tota la cuirassa, la figura de la dona, o sigui, tot l'entorn es mostra com una tipologia d'elements, podríem dir, que formen part del nostre context social o del context social del seu moment. Va morir jove, amb només 30 anys, però va deixar un gran llegat d'obres artístiques, com per exemple el monument als herois de 1811 que podem veure a la Rambla Nova de Tarragona.